Els horts comunitaris. Els horts comunitaris són projectes d'agricultura social on es practica l'agricultura ecològica per a autoconsum. Els horts hi conflueixen persones diverses i cadascú aprèn a cultivar el seu hort. Els objectius que es busquen són que les persones ocupin el seu temps, promoure l'agricultura ecològica, l'autoabastament alimentari i fer dels horts espais educatius i de cohesió social. Les nostres tasques inclouen la coordinació amb els agents del territori i amb les comunitats d'hortolans i hortolanes, fomentar la participació i autoorganització del grup i la formació i assessorament en agricultura ecològica. Què suposa tenir un hort? Cultivar l'hort durant tot l'any, dedicant-hi de 2 a 3 dies per setmana, 2-3 hores de mitjana, i a l'estiu més. Hem de seguir les tècniques de l'agricultura ecològica, que això vol dir que no podem utilitzar productes químics, i si no tenim els coneixements hem de formar-nos. Aconseguir tots els materials i eines que necessitem pel cultiu del nostre hort, com són llavors, compost, diverses eines, i també ser conscient que formem part d'un projecte comunitari i és vital la nostra participació i el compliment d'unes normes de convivència. Us animem a participar en el projecte d'horts comunitaris perquè és una experiència extraordinària i molt enriquidora.